Astor, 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 Astor! One, two, three, four! Cocinando aquí. Com? Hiperasiàtic. És una de les samarretes que he fet. Quina? Sí, les vull veure, on estan? Jo soy de grafitis. Qui posa? Jo. La mia. Uau. Molt xula. No? Sí, la millor si serà de tots. Gira-la. Oh. Aquella. Ja. Mira. Ahir vam començar a fer el trípode, que no sortia, vam fer com 10 intents o por ahí. No, vam fer, en realitat vam fer 3, però al final ja, els aquelles van dir, ja està, ens hem cansat, fiqueu els 3 pals, i nosaltres 3. Sí. I al final, mira, van quedar resistents, i aquest matí li hem volgut fer una sorpresa a l'aquella de posar... Penjar la corda, la corda. Com m'ha acabat, eh? I el Santi va posar la corda del recinte. Molt bé, llobatons. Volíem fer com que sigués una església. En nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Però digueu bé, Marc, que Déu Pare Omnipotent ens adivina paraula, va néixer aquesta taula amb tots nosaltres. Amén. Buena mesonera, la calera por, y a la comida con el corazón. Que ensenya sobretot a resar, a l'oració. El que nosaltres aprenem d'ell és com parlar amb Jesús, com parlar amb Déu. Per això avui en aquesta Eucaristia, en aquesta... Sí, en curte tom de ta pelle, bien sui moi, les doine campan, de marcher avec lui, il est un chemin de vie, la route de ta joie, il est un chemin de vie, la route de ta joie. Avec lui, il est un chemin de vie, la route de ta joie. Il est un chemin de vie, la route de ta joie. Muy bien. Dios, te está. Esto es el típico. Que no sigo, espero para que se haga más. When you feel afraid, you're not the only. Tenía que ser.